Estem avui gaudint d'aquesta 5a festa del cava organitzada pel Petit Celler. Anem a tastar tot seguit un cava boníssim, un xampany, que es diu de Benoix. Benoix. Correcte, sí. Principalment hem portat el que són 3 productes molt diferents, el que seria el Cordon Bleu, que és el cuber bàsic, amb 3 anys de criança, i després ja passaríem al Mil·lèsim 98, i el que seria el producte emblema de la casa, que és el Lluís XV, que és un xampany que té 10 anys de criança, i que se serveix amb aquesta, que és el decantador, amb aquesta ampolla, que és el decantador tradicional de França, del segle XVII-XVIII, que és des de llavors que es fa aquest xampany. No? Una presentació molt especial, no? Sí, és un xampany també molt i molt diferent al que serien els xampanys. El cupatge és molt clàssic, és Chardonnay i Pinot Noir, però la veritat és que és un producte molt i molt diferent. Ideal ara aquests dies per fer un regal. Exactament, per quedar superbé. Per quedar molt bé. Molt bé. Val? Molt bé, Joan, gràcies. Recordeu, també el trobareu al Petit Celler. Tot seguit parlem de Montferran i Roger Goulart amb en Carles. Tenim aquí un rètol que diu el quart, com ens ho dius això, el quart millor vi del món? Sí, de fet, per l'Associació Mundial d'Escriptors i Periodistes del Vi han resultat que és el primer cava més ben valorat a nivell internacional i és el quart vi espanyol amb més premis acumulats. I ens va fer molta il·lusió. De fet, nosaltres que som caves Roger Goulart i caves Montferran, els 2 primers caves més ben valorats del mercat, en quant a certàmens i concursos, el primer és el Roger Goulart, aquest Roger Goulart Gran Cuvée que us ensenyava, que us parlava, que és aquesta ampolla, i la segona és un Montferran, és el Montferran Vertabusí, que ja en vam parlar un dia. Ja vam parlar al programa. Que si no ho desmuntem, que és aquesta ampolla. Aquestes són les 2 ampolles que a nivell internacional més premis acumulen dins de la denominació d'origen cava. Ja li estava explicant jo al Carles també, no deixant de banda el cava i el xampany, el vi, el Masferran. El Masferran tremendo, Corial. el Corial, el Moscato, sí. Allò és espectacular. Les jornades del Petit Celler, sí. Cada vegada que passo pel passeig i això entro al Cristian, dona una ampolla. És un vi que es pot prendre en qualsevol moment, a qualsevol hora, i que tens l'avantatge que té 4,5 graus d'alcohol i que pots seguir treballant, pots seguir fent la teva feina, no tens cap mena de problema. Molt bé, trobareu Montferran i Roger Goulart també al Petit Celler. Gràcies, Carles, per la visita a la festa. Gràcies, que vagi molt bé, merci. Ho he passat tu molt bé. Molt bé, gràcies. Vinga, fins ara. Tot seguit parlem de Robert J. Moore amb la Vanessa. Ens veurem aquests propers dies al programa, al tu mateix. Vindreu al Petit Celler a explicar-nos una miqueta aquest cava, aquest xampany, que és això? És un cava? Això és un cava. Nosaltres som de les caves més antigues de Sant Sadurní i hem volgut venir aquí una miqueta a que ens coneguin una miqueta més, a que el tastin i donar una oportunitat al nostre producte. Són aquestes 2 ampolles que tenim aquí davant. Sí, aquest és el Brut Nature Reserva, estem parlant d'un cava de 24 mesos. Faltarien altres productes que ja aquesta setmana els explicarem. I, com veureu, és una ampolla totalment diferent. La vam fer el 2000, vam voler fer un canvi i la veritat és que crec que hem aconseguit alguna cosa positiu, que és que la gent es distingeix d'aquí, amb una vitrina, sap diferenciar l'ampolla, que és totalment patentada i ningú més la pot tenir. Té un nom així molt internacional, no? Robert J. Moore. Sí. Això d'on ve, de Califòrnia? No, aquest senyor, l'amo d'aquestes caves, es deia Robert Giovanni Moore, però en el moment nosaltres vam creure que aquest nom no venia i li vam canviar. Llavors vam dir que en comptes de Robert li diríem Robert i en comptes de Giovanni, o sigui de la G, fiquem una J, i vam fer aquest nom, no? Sona superbé. Sona que la gent quan ens veu l'ampolla a vegades diuen que sí és xino, no? Perquè les lletres són una mica així rares, però jo crec que molt bé. Ens veiem, compartirem càmera i antena i pantalla els propers dies amb la Vanessa. Gràcies, i això trobareu el Robert J. Moore també al Petit Celler. La següent entrevista amb el Miquel i el Carles l'hem de fer molt ràpid perquè això vola pel que estic veient, Ja veieu que la gent no s'encanta. Embotits caus, no? Embotits caus de porreig. Estem parlant de delicatessens que poden trobar la gent al Petit Celler. Expliqueu-nos una miqueta, tu mateix, explica'ns una miqueta el producte més o menys que... Xistorra, no? La xistorra, per exemple, i avui hem donat a conèixer una mica l'orella cuita amb la patata, que és la manera que ho hem presentat nosaltres, que ho escalfem al microones uns segons
i calent amb una mica de pebre dolç vermell i una mica de sal i oli, i queda que, bueno, la gent que està venint està tornant a repetir i que tal. estan com nerviosos. Estan nerviosos, ja estan esperant que traguem la plata per veure aviam què. I, bueno, es desfà la boca perquè és molt bo, és molt melosa, i de moment estem contents de... Què més podem trobar al Petit Celler, Miquel, per exemple, de producte a part? Ara encara no ho hem posat, però d'aquí una estona en traurem, és el carpaccio de peu de porc, que ja vam oferir a l'edició de l'any passat i va tenir molt èxit. Això la gent, jo la pregunta que t'he fet abans fora de càmera, la gent com ho troba això a la botiga? Ho troba presentat molt fàcil per emportar-s'ho? Sí, per exemple, el carpaccio de peu de porc es ven amb sobres de 100 grams, filetejat, a punt per ficar sobre el pa i llestos. Si ens volem preparar ja el sopar de cap d'any íntim a casa, podem tenir una bona alternativa, no? Obrir el paquet, la bosseta, i ja està, i posar-ho, i ja està. Veus, ja estem acabant i gairebé no n'hi ha. Ja està, Molt bé, trobareu també embotits caus al Petit Celler, Passeig de Pere III 18. Miquel i Carles, moltes gràcies, Merci. Gràcies. Merci. Anem cap al Penedès, anem a parlar amb l'Anna Agulló de Pierre Paillard i... Ho he dit bé? Paillard? Paillard i Terrer de la Creu. Francès no és el meu fort. No problema, no passa res. Un producte vostre propi que és a Terrer de la Creu. A Terrer de la Creu, sí, és un celler que hi ha al Penedès i avui portem com a novetat aquest cava, que és el Reserva Especial. És un cava amb molts mesos de criança i amb un copatge diferent. Diguem-ne que el tradicional porta les 3 varietats que són la Xarel·lo, Parellada i Macabeu, i aquest en concret porta Chardonnay també. Això és producte propi que feu vosaltres, llavors feu la distribució, podríem dir, d'això que ja arriba des de França. El Pierre Paillard, ho explico una miqueta, això és d'un gran cru que es diu Bossí, està al centre de Xampanya, al costat d'un poble que es diu Ai, i bé, la majoria de varietats que tenen allà és la Pinot Noir i també tenen Chardonnay. És un celler familiar, de 8 generacions, i és un producte molt especial. En aquest cas avui he portat el Brut, el xampany Brut, que en aquest cas és la Magnum. L'ampolla Magnum aquí, la gran. Exacte. Després, el Magnum, porta un 60% de Pinot Noir i un 40% de Chardonnay. Després passem al xampany rosat, de Pierre Paillard també, que són barreges de 2 anyades, diguem-ne, Aquest porta un 70% de Chardonnay i un 30% de Pinot Noir, i acabem amb el mil·lesimer, que és d'una anyada en concret. Només es fan anyades molt concretes quan el raïm és molt sa. És un celler que realment fa molt poca producció, unes 350.000 ampolles, comparat amb altres cellers, doncs realment és un celler familiar i amb una viticultura molt tradicional. Molt bé, doncs trobareu, costa de dir, Pierre Paillard. Jo tampoc parlo francès, però bueno... Pierre, el nom del senyor Pierre i el Paillard. Molt bé, Pierre Paillard i Terrer de la Creu també els trobareu al Petit Celler. Gràcies, Anna, i a seguir gaudint d'aquest dia de la festa del cava. Gràcies. Gràcies. Doncs fins aquí aquest especial dedicat a aquesta 5a festa del cava, del Petit Celler. Amb el Cristian acabem aquí esperant a moltíssima més gent que vindrà aquesta tarda. Hem conegut tots els elaboradors, tots els bodeguers, i bé, ens falta fer una mica de valoració, de moment molt positiva, no? Sí, a veure, ja és el 5è any que ho fem, ja tenim una mica més de per mà i estem molt contents, la veritat és que sí. A més, parlant amb la gent notes que hi ha entusiasme, que la gent està contenta, i en època de crisi, doncs, que la gent estigui entusiasmada és molt bo. El dubte és sortir d'aquí decidint-se cap a on et decantes, no? Bueno, més o menys penso que tothom ja té una mica una idea clara, i aquí, dels 4 o 5 caves que més t'agraden, vas provant un, l'altre i t'acabes de decidir. Amb els preus que hi ha, que són molt bons, doncs clar, val la pena. Aquests dies a Televisió Manresa veureu 2 especials dedicats a aquesta festa del cava i els programes del Petit Celler que ja estem preparant dedicats a festes, aquestes últimes 4 bodegues de l'any. Tenim ja tot a punt per la gravació també. Exacte, i seguim amb cava, bàsicament. També amb algun vídeo priorat, però seguim amb cava. Brindem amb el cava incògnit que tenim cadascun de nosaltres i esperant ja la 6a edició de la festa. Gràcies i felicitats. Gràcies.